Parla, parla. Busco un bon petit circ. Parla, parla. ¿Usted es Monsieur Loyal? ¿Y usted es Monsieur Loyal? ¿Monsieur Loyal? Ui, un paquet. També fa molta espera? Sí. Fa molta espera també ser Loyal? En directe, Monsieur Loyal, arriba o no arriba? No sé, hem d'esperar. Hem d'esperar. Estic millor aquí. Gràcies. Senyoreta, Monsieur Loyal, arriba o no arriba? Hem d'esperar.
Soc un gran xef francès! Wow, monsieur! Monsieur. Monsieur. Uns ous frescos! Una la mortier! Mireu! Vaig a cuinar una cuita francesa per vosaltres! Nens i nenes, avui, today, aquí, el millor número del món de cuina! Començarem per aquí. Un, deux, trois! Un, deux, trois! Un, deux, trois! Un, deux, trois! Voilà! Un, deux, trois! Un, deux, trois! Make my wife think you so hot, and I wonder what you got you left of you. Senyoreta, Monsieur Loyal no arriba i jo he d'entregar més paquets. Vale. He de marxar. Deixo aquí els paquets. Està fet? Perfecte. Sí? Hola, sóc el Moi Jordana, sóc de Sallent i visc a Moià i fa 30 anys que em dedico al món del circ. Vaig començar com a malabarista i ara fa uns anys que treballo el pallasso i el clown i els meus espectacles barregen el clown amb el món del circ i els equilibris i els malabars. I avui estem a Belianes, que és festa major, i hem fet l'espectacle Mon Petit Circ, que és l'última producció de la companyia que comparteixo amb la Carla Lavern, que és la meva parella, la meva dona i la mare de les meves filles. I, bueno, Mon Petit Circ és un espectacle per tots els públics, és un espectacle que, bueno, millor que el vingueu a veure, no us vull explicar de què va. És un clown que arriba al circ a portar una sèrie de coses i, bueno, és un espectacle divertit, amb parts més poètiques i amb molta connexió i participació del públic. No us vull explicar gaires coses, vull que el vingueu a veure.